Bé, presentar el doctor Joaquim Nadal i Ferreres és absolutament inútil, a no ser que hi hagi algun extraterrestre a la sala. Però, com que és el costum, doncs no cometrem la indelicadesa de no fer-ho. Deixant en banda, i és molt deixar de banda, doncs tot el seu bagatge polític, el doctor Joaquim Nadal és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Girona i especialista en Història Econòmica de Catalunya i d'Espanya dels segles XVIII i XIX. Entre les seves obres hi ha els articles primerencs, els llibres primerencs dedicats al cadastre, i també l'11 de setembre i el nacionalisme borbònic i dos segles d'obscuritat, els segles XVII, XVI i XVII. De la paraula. Gràcies, doctor Feliu. Molt bona tarda a tothom. La veritat és que després d'escoltar la ponència del doctor Duran aterrar cap a principis del segle XVIII és una mica fort, però en tot cas ens situem en un altre terreny, en un altre context històric en el que tothom podria trobar-hi també algun paral·lelisme donades les circumstàncies i fins i tot alguns textos que ens recordarien, projectant-los cap endavant, alguna de les coses que he escoltat just quan he arribat. Parlar de la nova política fiscal del règim borbònic a Catalunya a principis del segle XVIII és parlar de la implantació de l'impost del cadastre i de les seves repercussions i parlar de la valoració que se'n fa avui al voltant de 3 o 4 qüestions centrals i no gaires més, que han evolucionat efectivament des que Joan Mercader l'any 1961 a la miscel·lània Fontserè va fer un primer article explicant el procés d'implantació del cadastre i que després ha donat lloc a molta bibliografia de caràcter sectorial i parcial. Jo l'he obert ara, L'he obert ara i no sé si el vas era... L'ampolla l'he oberta, el vas no ho sé. Però ja hi he begut, vull dir que no passa res. Moltes gràcies. Bé, deia doncs que les qüestions que giren al voltant de la interpretació del cadastre en alguns casos afecten a la bondat i a la fiabilitat de les fonts generades en la gran enquesta o en els recomptes que es produeixen per establir el seu pagament, en la intensitat de la pressió fiscal que es crea i com evoluciona al llarg de tot el temps, i una polèmica que segurament és una polèmica interessada i que no crec que hagi aportat grans coses en els últims anys, sobre si sí o si no la implantació del cadastre va ser un factor que, eliminant obstacles, va facilitar les coses, que és la interpretació que fa un sector de la historiografia i que en algun moment, al llarg d'aquests gairebé 50 anys llargs, des de la publicació de l'article en Mercader fins ara, algú podia haver pensat que sí, que efectivament la implantació d'un impost unificat de caràcter directe que substituïa els indirectes era un factor de modernitat, però com que això no és veritat, la modernitat queda absolutament diluïda i difusa en un fet concret, i és que allò que realment importa en relació a la nova política fiscal dels Borbons a Catalunya no és que substitueixi res, sinó que s'afegeix a. No s'elimina cap impost. Se'n crea algun de nou d'indirecte i el cadastre es converteix en un impost directe, discutible pel que fa a la seva equitat de totes, però respecte al qual podríem considerar que, fixin-se bé, algú arriba a considerar que a Catalunya i també a València i al País Valencià i Aragó i també a Mallorca la talla, l'única contribució a l'equivalente són impostos de major modernitat que els que s'apliquen a Castella, i en algun moment el marquès de l'Ensenada de la segona meitat del segle XVIII diu: home, saps què? Si ha funcionat en els territoris ocupats, apliquem-ho també a Castella. I no se'n surt. I probablement no se'n surt perquè les característiques de l'impost en el context de la societat en el que s'intentava aplicar tampoc tenia totes les bondats que alguns li volien reconèixer. Però bé, anem al principi. Quins són els antecedents més immediats de la implantació d'unes noves figures contributives a Catalunya a partir de 1715? Estem en el context de la guerra, i en el context de la guerra comença a ressonar una musiqueta que es va repetint en tota mena de memorials de la gent que assessora a Felip V, en el que li diu: has de fer una cosa nova, has d'igualar
eliminats tots els obstacles polítics, el fre de les Corts, el control dels serveis, un cop resolt tot això, has d'implantar un impost a Catalunya, però també a València, a Aragó i a les Balears, que iguali els naturals d'aquests territoris amb la pressió fiscal que reben els naturals de Castella. Ara, quins són els efectes pràctics? Aquest seria el marc teòric. Quins són els efectes pràctics? El nou impost és una eina, no l'única, però una eina directament vinculada a la voluntat de sotmetiment militar que es produeix durant la guerra i que naturalment es perpetua i s'allarga durant dècades després de la guerra. De fet, si fins a 1707 i fins a la batalla d'Almansa les coses estaven, les espases estaven en alto, a partir de 1707 Felip V fa un capgirell i diu, mira, l'estatu quo que he consentit en les Corts de 1701-1702 i les circumstàncies amb les que s'ha produït finalment la guerra ja no s'aguanten més, ens hem de plantejar les coses en uns altres termes. I, per tant, a partir d'Almansa, en termes polítics, pel que fa a València, i en termes econòmics, successivament pels diferents territoris que la guerra vagi permetent als Borbons d'ocupar, es planteja en termes polítics com una gran cargolada política d'eliminació de les constitucions i del sistema polític paccionat que era vigent, i pel que fa al terreny econòmic es va produint una cargolada successiva de caràcter econòmic amb l'única contribució a l'Aragó, l'equivalent a València, el cadastre a Catalunya i la talla general a Mallorca. Pel que fa a Catalunya, el punt d'inflexió és l'Almansa de Catalunya és 1711. 1711 ha caigut ja a principis d'any Girona i es produeix una doble pressió fiscal, d'una banda la que es produeix pel costat de les Terres de Lleida per les tropes borbòniques que anaven avançant i per l'altra la pressió de les tropes franceses del duc de Noailles que havien ocupat tot el nord-est de Catalunya i principalment Girona, la Garrotxa i una part molt important dels territoris de les comarques gironines. El 1713 es fa un segon salt endavant i s'intenta sistematitzar la pressió fiscal a la que estaven sotmesos els territoris de Catalunya a través de les quinzenades. I les quinzenades era un intent d'introduir un impost extraordinari de guerra que seria cobrat cada 15 dies. Aquesta contribució extraordinària de guerra, a la que se sumaven naturalment els allotjaments militars, produeix una situació de resistència, en alguns casos de revolta, que es va allargassant en el temps durant bastants anys i amb textos que acrediten fins a quin punt la població i també les autoritats establertes malvivien en el context de la nova pressió fiscal. Per altra banda, hi ha una segona qüestió, és a dir, hi ha uns primers intents anteriors al cadastre de sistematització d'impostos de guerra per pagar l'exèrcit. Segon, hi ha un fet evident, a mesura que Catalunya va sent ocupada es produeix una incautació, i es materialitzarà finalment d'una forma definitiva, de totes les rendes percebudes amb anterioritat a la definitiva ocupació borbònica després de l'11 de setembre de 1714, per la Reial Tresoreria de la Batllia General, pel Tribunal del Mestre Racional, els béns i impostos que recaptava la Diputació del General, particularment l'impost de la bolla, tot tipus de tributs locals que cobraven els diferents ajuntaments, començant pels drets de portes, i evidentment també tots els tributs propis del Consell de Cent. I simultàniament a aquesta incautació de les rendes pròpies es produeix, tercer element que voldria portar, el que algun autor, i molt concretament Josep Maria Torres Rivent, ha dit una militarització obsessiva, que estableix una equació diabòlica que és ocupació, nova fiscalitat, misèria. El cercle diabòlic és, per dominar Catalunya, ocupació militar. Per pagar l'ocupació militar, nova fiscalitat. Per aconseguir de cobrar aquesta nova fiscalitat, més ocupació militar, perquè no n'hi havia prou. La resistència a pagar allò que es pretenia cobrar perquè fos Catalunya mateix qui pagués els costos
de l'ocupació del país, genera un increment tant de la pressió fiscal com sobretot de la pressió militar que estabilitza els exèrcits d'ocupació i els manté en el territori durant molt de temps. Tant és així que al llarg de 1714 hi ha una revolta pagesa important, es produeixen diversos saquejos, es segueix malvivint amb els allotjaments, hi ha una clara resistència al pagament i tota mena de memorials ho acrediten, hi ha dificultats efectives per cobrar, hi ha una manca d'equitat en el repartiment i en el cobrament i es produeix també una reducció inevitable de les previsions pel que fa al que es pretenia recaptar amb les quinzenades. És en aquest context que dos personatges principals, agafats de la mà, i tots ells dos molt acreditats, Josep Aparici i José Patiño, comencen el procés d'implantació del cadastre. L'Aparici era més geògraf i economista que altra cosa, però era un home que estava disposat i capacitat per apamar el país, per prendre-li la mida. I Patiño era un ministre que Felip V li havia encomanat la intendència de Catalunya i que li havia donat plens poders per començar una gran operació que havia de servir per pentinar fiscalment el territori. Els catastrazos d'avui s'assemblen i tenen ressonàncies lingüístiques amb la forma d'aplicar aquest nou impost que havia necessàriament de partir d'una gran operació d'enquesta de característiques estadístiques, però no només, per intentar inventariar fent una foto fixa, horitzontal, de la riquesa de Catalunya en el moment en què es vol implantar el nou impost. I a partir d'aquí aquesta gran operació d'enquesta consisteix en remetre a tots els municipis un interrogatori que pretenia avaluar el nivell de riquesa i de creació de riquesa de la població de Catalunya i de les diferents ciutats. És aquí on s'ha produït una discussió àmplia sobre la validesa o no de la documentació generada per al cadastre, tant l'objecte d'enquesta com la que després serà la comptabilitat anual pel que fa al cobrament. Hi havia evasió, sí. Hi havia ocultació, sí. Va haver-hi una transmissió de propietats eclesiàstiques de propietats civils cap a propietats eclesiàstiques per evitar, en el cas de les exempcions anteriors a la implantació del cadastre, de tributar per aquestes finques, sí, però malgrat tot, i Albert García Espuche i altres autors ho han acreditat d'una forma fefaent, la descripció física, sobretot dels àmbits urbans, és fins allà on podem detectar tot allò que hi apareix i, naturalment, identificant el que no hi apareix, d'una enorme fiabilitat. És a dir, que les enquestes cadastrals i les descripcions de la riquesa d'una ciutat no és tant la riquesa com s'avalua, com el fet que es fa una descripció física de cada ciutat dient a tal carrer, en el número 1, per dir-ho d'alguna manera, hi ha una casa de 3 sostres. En el número següent hi ha una casa de 2 sostres. En el número següent hi ha una casa d'un sostre, d'un graner, d'un paller, i successivament aquest gran descriptori de la riquesa de les ciutats, pel que fa a la riquesa física i immobiliària, té un enorme valor que, per exemple, han explorat per Girona Joan Boades, per Tarragona Josep Maria Requesens i altres autors per altres poblacions, i, naturalment, qui més ho ha fet, tant amb les enquestes cadastrals com amb la documentació notarial que ha explorat fins a les últimes conseqüències, Albert García Espuche en la ciutat del Born, on reconstrueix fil per randa no només el marc físic, l'ortogonalitat dels carrers, si és que en tenien en aquella època, sobretot en l'àmbit del rec comtal, sinó també l'evolució de les famílies que hi vivien, les seves característiques, la seva sociologia i la seva economia. Hi ha, doncs, ocultació, hi ha discrecionalitat en l'aplicació, però hi ha, en qualsevol cas, un volum d'informació molt remarcable que als efectes de, per exemple, reconstruir la cartografia urbana de les ciutats catalanes del segle XVIII té un valor extraordinari. És el desembre de 1715 que apareix el decret que implanta el nou impost del cadastre
i que estableix la distinció entre tres tipus d'impost: el real, el personal i el ganancial. Hi ha qui diu reial, però jo tinc els meus dubtes de si es tracta realment d'un impost reial perquè és l'impost del rei, com també hi haurà els altres, o si simplement perquè intenta abarcar la realitat del marc físic, és a dir, de la riquesa de caràcter immobiliari. El cadastre real grava els béns immobles i els ingressos que es poguessin generar per part d'aquests ingressos, d'aquests béns immobles, com a rendes, per exemple, hipotecàries, censos i censals, i s'hi aplica un 10%, i pel que fa a les terres annexes en aquest descriptori, es classifiquen aquestes terres en 32 categories i a cadascuna se li aplica un tipus impositiu determinat segons el tipus de terra. Terra erma, tal quantitat. Terra fèrtil de gran producció, aquesta altra quantitat. I els 32 tipus de terra permeten acreditar quin tipus impositiu s'aplicaven a totes les propietats d'una població. El cadastre personal ho diu molt clarament, és una mena de capitació, afecta a les rendes del treball i s'hi afegeix també les rendes generades pel bestiar, propietat d'aquestes persones, i en queden exclosos els nobles, els militars i els eclesiàstics, i finalment el cadastre ganancial és aquell que intenta gravar l'activitat mercantil dels mercaders, dels comerciants, dels notaris, dels agremiats en botiga oberta, i que a partir de 1735, sobretot amb la reforma de Sartín, s'hi aplicarà un 10% dels beneficis derivats del comerç i de la indústria. Un altre element que vull aportar al voltant de la valoració del que representa el cadastre i com s'ha d'interpretar és, o es planteja com una ficció teòrica a l'hora d'intentar definir la quantitat que es vol recaptar, perquè el que es pretén no és l'obtenció d'una quantitat equivalent als impostos de Castella, sinó simplement l'aplicació d'un cupo. Volem ingressar tant, i ara ho repartirem. Si l'impost hagués sigut un impost realment, un impost modern i directe, haurien dit, bé, avaluada la riquesa i posat un valor al nivell de riquesa de Catalunya, quin és el PIB de Catalunya del segle XVIII, tant, doncs, real, ganancial i personal, li apliquem un 10, un 8, i surt una quantitat. El procés és a l'inversa. 1715 volem obtenir 1715, volem obtenir 1,5 milió de pesos. Tant l'objectiu queda fixat, prefixat, i després es reparteix. I les quotes a cada ciutat es fan de forma, no diré aleatòria, però sí vinculada a la dimensió de cada ciutat. Aquí afegeixin allò que ja els he dit fa una estona, però que em sembla que és una qüestió, una dada bastant rellevant respecte al que representa la novetat del cadastre, que no és una realitat nova en termes fiscals purs, substitutòria, sinó que és una realitat acumulativa. És una realitat acumulativa perquè superposa les figures de caràcter impositiu preexistents i s'hi afegeixen encara algunes figures impositives de matriu castellana, per exemple els monopolis, que són aplicats a Catalunya per primera vegada a partir de la implantació de la reforma fiscal que introdueix José Patiño. Quin és el pes relatiu d'aquesta nova pressió fiscal? En termes del conjunt de la pressió fiscal a Catalunya, Agustí Alcoverro situa per l'any 1729 el pes total del cadastre, en el total dels ingressos que genera Catalunya fiscalment parlant, en un 67%. Amb una particularitat que val la pena de remarcar, perquè després servirà per argumentar alguna altra qüestió, tots els ingressos que es produïen a Catalunya només cobrien el 58,49% de les despeses de l'exèrcit i només el 48,93% del total de les despeses de la monarquia a Catalunya. Malgrat ser alta la pressió fiscal nova que genera el nou impost acumulant-se en els vells impostos no suprimits, la pressió militar que havia de romandre en el territori per assegurar, el domini, el cobrament dels impostos per pagar aquest propi domini, fa que el pes del conjunt del que recapta Catalunya
no arribi a cobrir en la seva totalitat ni de bon tros el conjunt de les necessitats que havia de fer front la monarquia a Catalunya mateix. Josep Maria Torre-Ribé fa una proporció diferent per un moment diferent del que ho fa Agustí Alcoverro i diu: l'any 1716, quan ja s'adonen que no podran de cap de les maneres cobrar 1,5 milió de pesos, situen les expectatives del cadastre 1716 en 900.000, gairebé ho rebaixen a la meitat. I això representa el 45% de tots els ingressos generats a Catalunya, mentre que la fiscalitat indirecta són 700.000 pesos i representen el 35%, i aquí cal comptar-hi la incautada i la de nova implantació, és a dir, l'impost de la bolla, que era de la Diputació del General, l'impost sobre el tabac, sobre la sal, sobre les duanes, sobre les portes, sobre el paper segellat, etc. El cost dels allotjaments el xifra Torres en 300.000 pesos i considera que per l'any 1716 representava un 15% del total de la pressió fiscal sobre Catalunya. I els drets patrimonials que percebia la monarquia a Catalunya els situen uns 100.000 pesos i considera que representen només un 5%. Insisteixo, hi ha duplicitat de càrrega fiscal, no hi ha substitució dels indirectes per una càrrega directa, sinó que hi ha acumulació dels uns amb els altres i, en el context que els hi descrivia fa una estona, la càrrega feixuga inicial que representa l'impost del cadastre s'afegeix a un context d'una extrema duresa, que és el del final de la guerra, en el que la població depauperada no pot fer front a les previsions fiscals que feien les autoritats borbòniques i que es troben situats en el límit de la misèria en molts casos. Per altra banda, Agustí Alcoverro sí que ha xifrat també el que representa d'increment la pressió fiscal a partir de la implantació del cadastre respecte als serveis votats per les Corts anteriors, 1701, 1702 o 1705, 1706, i considera que la tributació que fa Catalunya a partir de la implantació del cadastre representa multiplicar per 7,3 la pressió fiscal anterior a l'ocupació militar de Catalunya. De fet, els propis autors castellans que assessoren el rei arriben a considerar el cadastre, en termes teòrics, com a justificació, com un tributo de vasallaje. I, en molt bona mesura, i cito Antonio Espino, el nou impost desorbitat en relació a l'autèntica riquesa del país, és el que els deia dit d'una altra manera, i a molts abusos a l'hora d'establir-ne el cobrament efectiu, s'aplicava sobre un país destrossat per la guerra i que pagava altres impostos de tipus indirecte que no s'havien suprimit: l'estanc de la sal, el tabac, el paper timbrat, els drets de duanes, de portes i de la bolla. És a dir, a Catalunya, al llarg del segle XVIII, es va mantenir una doble fiscalització, de la qual solament l'increment de l'activitat econòmica i demogràfica al llarg de la centúria van poder reduir-ne els efectes inicials terribles que havia representat el cadastre. És on entra el gran debat sobre la presumpta modernitat o no de la implantació del nou impost a Catalunya. Primer, és poc modern perquè és molt poc equitatiu, és molt poc modern perquè no és un repartiment proporcional a la riquesa, sinó que és l'aplicació d'un cupo repartit sobre el territori, es fixa el que es vol obtenir i després es reparteix sobre el conjunt del territori en un tant per habitant, i altres autors insisteixen en el mateix argument que els he llegit del llibre més recent sobre la Guerra de Successió d'Antonio Espino, en el sentit que el valor desorbitat de les previsions inicials i el context de la guerra és el que en fa un impost onerós i de caràcter molt arbitrari. Ho ha dit també el professor Delgado quan diu: el catastro no fue una contribución directa, no tuvo un carácter progresivo, ni sirvió de estímulo a la actividad econòmica. Ho explica també, amb altres paraules, i en un llibre molt anterior sobre el cadastre, que se situa en el marc d'un gran treball sobre els diferents cadastres des del segle XVIII fins a l'actualitat, que va publicar el Ministeri d'Hisenda i que és un llibre que va coordinar Antoni Segura, en el que diu: en suma, a pesar de la innovación que en su momento representaban, los catastros de la Corona de Aragón responden más
al aprovechamiento de una coyuntura excepcional, el resultado bélico del conflicto sucesorio, que permite someter regularmente a tributo unos territorios donde anteriormente los ingresos de la Hacienda Real se encontraban constreñidos a una serie de limitaciones que no a un intento serio y continuado de reformar el sistema tributario de la Hacienda del antiguo régimen. Se percibe más como una penalización de guerra que no como un intento de racionalizar el sistema contributivo y de hacerlo más justo y proporcional. En acrecentar esta visión contribuyeron, sin lugar a dudas, la exageración en las primeras estimaciones de la riqueza y la asignación de unos cupos a totes luces excessivos. Això és el que fa que aquest cupo inicial d'1,5 milió de pesos previst per l'any 1716 caigui a 1.200.000 al 1717, es redueixi a 900.000 al 1718 i quedi en 741.404 l'any 1720. I això és el que li permet a Agustí Alcoverro, en un article més recent de l'any 2005, de dir que la pressió fiscal inicial que representa el cadastre, que és molt i molt dura, va progressivament convertint-se en una fossilització de l'impost que fa que finalment, en darrer terme, i quan, arribats a finals del segle XVIII, estem aturats al voltant del 1 milió de pesos, que seria la quantitat bastant per de sota de les previsions inicials del 1,5 milió, indica que si l'economia ha crescut, si la població ha crescut, si Catalunya de 1714 al cens de Floridablanca ha pràcticament doblat la població, és evident que la pressió fiscal que representa el 1 milió de pesos l'any 1787 és molt menor que la pressió fiscal que representava el 1,5 milió o el 1 milió de pesos l'any 1716. El sol fet de mantenir unes expectatives iguals al llarg de tot el segle fan que l'aplicació del mateix cupo sobre una riquesa més estesa i amb ja un determinat procés d'amortització de les conseqüències de la guerra el fa més suportable. Com diu Emiliano Fernández de Pinedo en un article de 1985, és evident que l'ascens de la riquesa i dels preus alleugeririen el pes impositiu real del cadastre català. De tal manera que a finals del segle es produeix una paradoxa i és que determinats hisendistes castellans s'adonen d'aquest estancament del rendiment de la fiscalitat a Catalunya, en l'àmbit de tota la corona d'Aragó pel que fa a les úniques contribucions que s'havien anat aplicant i, en canvi, intenten denunciar l'increment constant de la tributació indirecta de la fiscalitat castellana. I ells consideren que les rentes provincials pugen molt i que, en canvi, el cadastre queda estancat i fossilitzat en una quantitat que el fa, finalment, a finals del segle XVIII, aparentment més suportable. De totes maneres, és evident que aquesta és una percepció en la que coincideixen pràcticament tots els autors, però per esmentar unes quantes xifres de caràcter final i per subratllar això que jo els estava dient fa un moment, d'acord amb les diferents fonts, Agustí Alcoverro, en aquest article que els citava de 1985, de 2005, diu: Artola xifra les previsions de 1716 en 1 milió de pesos. Matilla Tascón, també pel mateix any, en 1 milió de pesos. Segura en 1.015.000 pesos. Artola per 1717 i 1718, 1.015.000 pesos. Zabala Unyón, 1720, 815.000. Ustaris, 1721, 858.000. Zabala Unyón, 1725, 1.016.000. Voltes Bou, 1728, 900.000. Zabala Unyón, 1731, 982.000. Segura, 1817, 1.027.000. Frigola, també, 1817, 1.066.000. I Can Garguelles, 1826, 1.113.000. Concloc, i és una gosadia, perquè em cito a mi mateix i d'un article de 1975 que vaig publicar en l'homenatge a Joan Reglà, on intentava destacar el caràcter del Real Cadastre com a font per l'estudi de la història econòmica del segle XVIII, i els hi llegeixo el que jo vaig escriure en aquell moment,
que amb alguns matisos que es podrien desprendre del que els he explicat avui es podria mantenir, em sembla, com una interpretació real del que va representar el cadastre. Primer, el cadastre és un tribut introduït a Catalunya partint dels criteris de l'època de prosperitat anterior a la guerra que s'afegeix als impostos tradicionals. Segon, l'aplicació es realitza en uns moments de depressió conjuntural provocada per la guerra i això li dona un caràcter de moment més distorsionador que estimulant per l'economia del Principat. Tercer, encara que formalment, i això és el que seria més discutible, resulti un impost modern, en tot cas més modern que les rentes provincials castellanes, a la pràctica és només un intent de regularitzar unes pressions fiscals militars extraordinàries originades per la guerra i, en conseqüència, no es pot dir que sigui el resultat d'una política fiscal coherent. Quart, és l'instrument més adequat per expropiar i desviar uns recursos cap a la nova estructura política dominant, justificada per l'exèrcit i per l'ocupació militar, però, en definitiva, drenatge de rentes que s'originaven a Catalunya cap a la hisenda reial sense cap tipus d'interferència. Cinquè, la significació del cadastre ve donada doncs, pel canvi polític introduït per la nova planta, que transmet al nou estat centralista dues qüestions fonamentals que abans no estaven plantejades en aquests termes. Un, la decisió de quins impostos s'havien de cobrar i dos, el destinatari d'aquests impostos, que deixava de ser el Consell de Cent, la Diputació del General o les institucions catalanes i passava a ser la monarquia borbònica sense cap tipus de limitació de cap mena. En definitiva, el cadastre representa, i així s'hi expressen la majoria de les autoritats municipals quan s'implanta, una pressió fiscal exagerada en un context de l'acabament de la guerra, i és veritat que al llarg del segle XVIII decau la pressió fiscal perquè el país s'ha pogut refer, no pas gràcies al cadastre, sinó malgrat el cadastre. Moltes gràcies.